Xavi, benvinguda. Moltes gràcies. Mira, el primer que sempre acostumem a preguntar a la gent que finalment s'ha fet un nom és quan va veure que es volia dedicar, en el teu cas, al món de l'espectacle, al món del teatre. Va ser una cosa que vas veure ja de petita o que va anar sortint? Bueno, jo de petita vaig veure que m'interessava el món de l'espectacle i vaig començar fent una mica cinema, i fins i tot vaig tenir un premi. Parlant d'aquesta idea de creació, què és el que més t'agrada de dirigir i el que menys? Treballo per tot arreu, treballo a Europa, treballo a Madrid, treballo a tot arreu, com al Teatre Nacional de Catalunya, tot un equip tècnic que és el millor del món. Com recordes les teves primeres iniciatives, els teus primers projectes? Et van costar? Vas tenir algun suport? Com ho vas fer per aconseguir arribar a dirigir, podríem dir, la teva primera obra? Et venen moltes idees cada dia? Hi ha gent que no para de tenir idees, que es va apuntant... Tu vius una mica com dient, això podria ser una història, o no? Però és que jo soc director artístic, Això no vol dir que no hagis de gestionar moltes vegades les coses que funcionen. Nosaltres tenim una directora administrativa que la pobra es menja molts marrons que jo no me'ls menjo, no? Però és veritat que jo haig de tenir en compte tot això en el moment de programar. Jo crec que nosaltres som el Teatre Nacional de Catalunya i la nostra missió és promoure el nostre patrimoni i la nostra llengua. Crec que això vol dir que és el que estem fent. El nostre patrimoni són els nostres artistes i les nostres artistes, és el que estem fent. I parlaves abans dels crítics, que ha sigut crítica amb els crítics. Les crítiques, jo no les llegeixo habitualment, però m'ho diuen, i llavors veig que diuen coses, que parlen d'això, d'allò, és a dir, saps? És que jo no sé el que diuen, i habitualment no les llegeixo, però a vegades em diuen, mira una mica així en diagonal i penso, en sèrio. Vull dir, que hem de treballar, s'ha de treballar, és dedicar-se a una professió com la nostra, que és realment en l'àmbit en el que estiguis. Si veiéssiu els tècnics del PNC, són uns professionals de primera.